Antoni Joan, més conegut a l'illa com Antoni Pins, es dedicava a la banca, però ara fa més de 30 anys i juntament amb el seu pare van decidir obrir la Nàutica Pins. Hi havia dues nàutiques i les dues regentades per gent de fora. I clar, naltos com a gent d'aquí, doncs clar, m'ho deien, i aquests pagesos? Era una frase curiosa que fan aquests pagesos. Bueno, pagesos sí, però ficat sempre dins aigua, és a dir, tenim doncs, un contacte de tota la vida en la mà. I a partir d'aquí, ha dit, s'ha anat desenvolupant, així com anar demanant els clients. Però no va ser una cosa, un boom, ni va ser una cosa que digués, oh, mira, quina idea. No, els inicis sempre han set durs i els negocis en general a Formentera, les progressions solen ser lentes. Actualment el negoci continua i ofereixen un servei integral tant per turistes com per residents. En aquest punt és possible comprar-hi un ham fins a reparar-hi una barca. No es tracta només de vendre ham, sinó la barca per anar a fer-lo servir o la canya doncs, per anar per terra. Si hi ha un problema, doncs, ja que es vol la barca, que hi hagi uns mecànics, algú que s'encarregui de treure els barcos, de pintar-los, de fer-los nets, de mantenir-los, és un servei complet. Un negoci que va començar el 1987 amb només 3 persones i que avui dia ja té una quinzena de treballadors. És per aquest motiu que la Cambra de Comerç d'Eivissa i Formentera ha volgut valorar la seva trajectòria amb el Premi Posidònia. L'entrega d'aquesta condecoració tindrà lloc avui a les 8 del vespre al Centre Cultural de Jesús.